tarda, bona nit! Benvinguts i benvingudes al podcast del Lleida Esportiu, on podeu escoltar l'actualitat del Lleida mentre aneu en cotxe, passegeu el gos o teniu insomni. Aparteu les criatures, cordeu-vos els cinturons, que comença... Estem mutejats, tio. Què és això de començar així, tio? Què és això de començar així? Molt bona nit i benvinguts i benvingudes un nou divendres aquí al canal de Twitch de la Cova, on sempre fa bo, benvinguts a Pols Nord. Quin puto espectacle lo de la setmana passada, tio. T'ho juro que estava a punt d'agafar el megàfon i anar cridant pel Rossegre, tio. El que vam viure el cap de setmana passat no té cap tipus de sentit. Us en recordeu quan fa que el Lleida no marca més d'un puto gol en un partit? Sí, a veure, sí que van guanyar el Lleida d'Alicante, però, tios, és que van fotre 4 gols. Diumenge passat, Pol... Què passa, tio? Joder, què estem fent ja, tio? Eco cancelació. Hola. Vale, bueno. Bueno, jo continuo, tio, m'és igual. És que, Pol, diumenge passat, Alfa Bagayoko semblava el puto Mbappé, David López Dybala, Agüero Messi, Toni Vicente Iniesta. I és que el nostre migcampista se semblava a Quadri Liamet, tio. Va ser... Pol, a vegades sembla que el Lleida ens pot donar una alegria. Però bueno, va, fora conyes. Li van fotre un menú a l'Hèrcules, però calma, senyors, que aquests tios estan hasta pitjor que nosaltres, van invadir a la llotja, aplaudint al Lleida com si fos el Bayern, i també s'ha de dir, sense desmereixer la victòria, tots ja havien expulsat a un de l'Hèrcules. Què vull dir amb això? Optimisme, clar que sí, però amb mesura. Recordem-nos del partit de fa 2 setmanes i no cometem errors. Com diria Pere Martí, el nostre entrenador de confianza, ni antes éramos la última mierda, después te preguntaré, Pol, ni ahora somos el Bayer Leverkusen. Senyors i senyores, viewers i espectadors, aficionats i aficionades de Pedra Picada, arriba el millor moment de la setmana. Comença Pols Nord. Què tal? Molt bona nit, benvinguts i benvingudes a un nou programa d'aquí de Pols Nord, en el canal de Twitch de la Cova, on sempre fa bo. Jo sóc el Pol Mullor i a mi m'acompanya, com sempre, Don Pol Emporlanès. Hola, Pol, què tal, com estàs? Què tal? Bueno, esperem que aquests problemes d'eco s'hagin solucionat. Molt content, amb moltes ganes d'avui del programa, perquè no me'n recordo quin va ser l'últim programa que vam fer després de guanyar, no? Però és que no només és guanyar, sinó com ho has fet, en quin camp. Bé, victòria vital, que es fons encara més a l'Hèrcules i a veure si ens dona aquest plus de motivació per aquest diumenge, perquè aquest diumenge hem de seguir guanyant i a veure què ens depara. D'aquí a Nadal, a dalt. Estic mirant la taula, tio, si hi ha algun botó d'eco o alguna cosa, perquè se sent bastant eco, tio. Sembla que estiguem a l'ASMR del... Però se sent molt malament? No, però hi ha eco. Bueno, el que intentarem és parlar pegats al micro, que és el més important, que és el que a cada programa ens passa, i almenys intentar que ens pugueu escoltar bé, que suposo que això sí, no? Bueno, bé, jo no sé. Bueno, dieu si el sentiu bé i si el sentiu molt malament. Pues ja. A veure, Pol. Què passa? Diumenge juga el meu Lleida Esportiu a les 12 del matí i contra un rival que no t'ho vull dir jo, però que hi ha una mica de polèmica, no, tio? Polèmica? L'any passat va passar alguna cosa, no? Va passar el que va passar, però... No saps ni de què t'estic parlant, no? Sí, de l'any passat a 0-4? No, tio. El Club Deportiu Ibiza, cosa que volem donar les gràcies, Pol, és que no hem presentat ni el programa, fem peste, tio. Bueno, sempre convidats de luxe. Tenim avui un jugador, ¿vale? del Club Deportiu Ibiza Islas Pitiusas, del qual agraïm al jugador i també agraïm al club per totes les facilitats posades. I Pol, dit això, ara toca... Sempre va un però. Després d'una bona cosa sempre va un però. L'any passat ens van impugnar tots els partits, tots, hasta que vam arribar al playoff, perquè ells volien entrar, no sé què, no sé si te'n recordes, sí, però no sé què volien. I van impugnar també la inscripció de Lliga.
Així que van estar allí. Però i també, a part també d'això, el 0-4 que ens van fotre amb alguns gols I al camp d'esports vam empatar un, va A haver 0, diversos no? japos, no, a un. A 1? Al porter, a Marcos, que aquest any continua, així que Pol estarà bastant divertit. Pol, abans, hem de donar les gràcies a tota la gent que ens està mirant, però a tota la gent que també s'està subscrivint, perquè el Ruben, l'heroi d'Alacant, com li vulgueu dir, s'acaba de subscriure un altre any. A veure, no, a quants portes subscrit aquest senyor? Ruben Yasunaga, 10 mesos. 10 mesos. Donem les gràcies Dels al Ruben antics, i dels també, reals. i també al Jan. També. Algo que dir, Pol, de les pajes que t'has fet mirant els cartells que penja el Salvat Lleida Esportiu? Ara mateix no sé de què estàs dient. Ara mateix estic una mica desubicat. M'ho deixeu el canal FX. Bé, això ho diuen des del meu compte, però deu ser mon pare. ¿Estamos? A ¿Estamos? veure, We are... mon pare aquí de tècnic des del meu compte de Twitch. ¿Estamos? Igual sí, igual sí. Igual Cal sí, que igual torni sí, a fer igual. la... No cal, És que- perquè ningú és li que m'ha interessa, molat- tio, és ningú, que- ningú li interessa. A Merci. mi m'ha molat molt la presentació i que s'hagi escoltat tant com me toque el... Bueno, és igual. Pol. ¡Sí! ¡Estamos! L'Ampus Senior. ¡Estamos! Bueno, Pol, m'has dit quan juga? Perquè no tinc ni idea. El Quique, perdó, que no sé què has dit. Estem parlant del Lleida, tio. Juga aquest cap de Sí, setmana, sí. Quan? Ah, doncs bé, ara sí. Informació bàsica que heu de saber perquè el Lleida no juga diumenge a les 5, sí juga diumenge, però juga a les 12 del matí al camp d'esports, com ja ha dit el Pol, contra l'Ibiza Islas Pitiusas. Es podrà escoltar per les ràdios UAU i segre.com i també per aquesta plataforma Futbol Club. Futbol Club. Pagant si no... La qualitat és la que és, el preu és el que és, però, bueno, No recomanem pagar. no. Val 3 euros el partit i crec que 10 potser mensual. 3 euros per a un segon de partit. Mitjana de 10 segons de partit. Pol, un breu resum, tio, de lo que va passar la setmana passada. Vas acabar conscient després del partit? Què vas fer després del partit? Primer no puc dir-ho que... No. Què vaig fer? Home, és que no em podia ni creure. És a dir, primer, 4 gols en un partit, algo insòlit. Primer Que marcar mai un. sí, Primer marcar un. Primer marcar. Perquè jo anava amb la moral de, hosti, ara al camp de l'Hèrcules... Hòstia, No vas voler fer quines ganes. transmit? No vas voler fer No, transmit? a veure, bueno, sí. No, sí, les coses que no vas voler fer transmit. No, perquè ja em veia el panorama de... A més, tenia setmana d'exàmens i ja em veia el panorama a sobre palmarem i ni una cosa ni l'altra, doncs al final s'hagués quedat bon dia per fer una transmi d'un 0-4 que tardarem bastant en tornar a... Però, tio, no se m'ha escoltat bé. Necessito tornar a dir. Alfa Bagayoko és Kylian Mbappé. Vas veure el partit que va fer l'altre dia? Bueno, el vaig escoltar. És igual, jo el vaig veure. És espectacular. David López participa en tots els gols. Sí que en el primer Però- la barrera, la pilota entra pel mig de la barrera, però és igual. Va ser increïble. Per mi, La molt- barrera és un regal, la falta. Sí, home. És a dir, Per mi, molt bé. Molt bé. Pere Martí, canviant el sistema de joc. Molt bé Pla de Vall, que sense jugar res va fer un partit de puta mare. Després ho comentarem l'11, però ha de repetir però 100%. Pla de Vall jo crec que se mereix una estàtua perquè, ara en sèrio, està molt difícil no jugar durant les primeres 10 jornades de Lliga. Bueno, sense saber quasi bé ni que estava l'equip, apareix a Copa del Rei, fa un autèntic partidàs i sempre que el posi rendeix, a més, rendeix amb nota. I quan no jugava res, és a dir, és per destacar-ho perquè Pla de Vall és un gran jugador, un gran professional i el que està fent és I, tio, absolutament i increïble. Monter de Inani, de carrilers, guanyen també. molt més que de laterals. Perquè la verticalitat que tenen i participant molt més ofensivament, tio, se nota moltíssim. Mira, aquí ens diuen pel xat, Pla de Vall és got. És que No, va fer un partidàs, tio, va fer un partidàs la setmana passada. Pol, fem una pausa, després parlem dels jugadors, després parlem de l'11 de la Cova, si et sembla. Anem a parlar una mica del nostre rival. Abans, si vols, te'l presento, t'explico una mica qui és el nostre rival, perquè correcte, fins fa 2 anys, Pol, jo t'he dit a aquest club i malauradament no me coneixes, però bueno, és igual. I te diré per què, perquè, tio, aquest club, el Club Deportiu Ibiza i les Pitiusas, va ser fundat al 2012. I amb sol 10 temporades, amb sol 10 anys d'història, ja està jugant a segona federació i compten amb un campionat i tot de tercera divisió. Flipant. Ens hem enfrontat sol 2 vegades amb ells i va ser les dues la temporada passada, les quals no tenim molts records, perquè molt bons records. No. Allí vam palmar 4-0 i aquí vam empatar a 1. L'any passat van estar a les portes del playoff i és per lo que t'he comentat abans que van estar impugnant a la federació el tema del Lleida Numància, no sé què. I de fet, Pol, aquesta temporada també van impugnar lo de la inscripció de la Lliga, com t'he comentat abans. Aquest any,
de moment, els dos aspiràvem a més, o almenys això ens pensàvem, veient la temporada passada. Estem empatats a punts, tio, és rival directe i estan en zona de play-out, però els dos tenim 13 punts. Situació similar. El que sí que igual podem dir que els tenim una mica d'avantatges amb el tema de gols en contra. Ells porten 16 gols en contra. Nosaltres, Pol, 8 o 6 Ho puc mirar, o... però sí, por ahí. Algo així. I a favor porten 13. I avui, Pol, tenim el privilegi de parlar amb un jugador del Club Deportiu Eivissa, que des d'aquí tornem a reiterar, ara que no tenim eco. Volem donar les gràcies al Javier, responsable de premsa de l'Ibiza, que ha posat les coses facilíssimes per fer l'entrevista Ho hem d'avui. aconseguit al límit, però ho hem aconseguit, que és l'important. I és per això, Pol, baixa una mica el volumen, perquè no volem que se repeteixi l'eco, que tenim aquí amb nosaltres a Jaume Villar. Bona nit. Bona nit, Ens què escoltes tal? bé, Jaume? Bona nit. Sí, perfecte. Ui, però sense fondo. Sense fondo, perquè si no se'ns lia. Forta una mica, que si no em sento Sí, gaire. sí, sí. Què tal, Jaume? Com estàs, tio? Bé, molt bé, molt bé. Aquí estem, tranquils a casa ja. Primer donar-te les gràcies per aquí estar amb dos xavals de 15 anys un divendres a la nit. Invertit i... Sí, sí, sí. Que demà marxo cap a Lleida, no? Suposo? Sí, demà entrenem pel matí i agafem l'avió cap a Barcelona i d'allà agafem l'autobús i unes No, res, fins allà a Lleida. He vist que tu tens experiència al futbol català, has jugat a la cantera de l'Espanyol, al Sant Andreu... L'any passat ja estaves al Club Deportiu Eivissa, per tant et vas enfrontar al Lleida Esportiu, vas visitar el camp d'esports, si no m'equivoco, t'ho dic de memòria, el partit va acabar 1-1 i va estar una mica calentet. No sé quins records tens d'aquest partit, de la teva visita. Sí, la veritat és que va ser un bon partit. Crec que nosaltres vam salvar un punt. El Lleida va estar molt bé, crec que es va mereixer la victòria. Però bueno, nosaltres vam fer el nostre partit, vam aprofitar les nostres ocasions i al final, doncs mira, vam poder salvar aquest punt que al final no ens va servir per fer play-off, però bueno. Bueno, Raúl Garrido és un veí conegut aquí a Lleida. Ens podries explicar una mica com és com a entrenador? Sí, el Raúl, bueno, jo tinc molt bona relació amb ell, sempre ens parla també de quan ell jugava, de que jugava a Lleida, i és una persona molt propera, un entrenador que analitza moltíssim el rival, tàcticament em sembla espectacular, és un entrenador dels millors de la categoria, diria. I com heu analitzat el Lleida Esportiu? Com el veieu de rival? Bueno, sabem que també està en una situació bastant semblant a la nostra, que tenen molt bones individualitats, que juguen molt bé futbol, però bueno, també hem d'aprofitar aquest moment no tan bo com segurament tenien l'any passat, i igual que nosaltres, també no estem en les millors situacions, però bueno, crec que els dos equips aspiren i haurien d'estar una mica més amunt. Parlaves de la situació dels dos clubs. Com arribeu per aquest partit? Amb quines sensacions? Bueno, nosaltres hem tingut ara la sort, entre cometes, de tallar la mala ratxa que portàvem, de 3 partits seguits perdent. Vam aconseguir un empat contra el Terrassa, potser ens haguéssim merescut una mica més, però bueno, ells també van tindre ocasions clares per guanyar el partit. Crec que l'equip ara està millor, està confiat en ell mateix i creiem que farem un bon partit. Jaume, parlaves de que els dos equips igual apuntaven a estar una mica més alt. Nosaltres l'any passat, debutava l'Ibiza, si no m'equivoco, a la segona federació i per nosaltres va ser com l'equip revelació d'aquest any, perquè no ens esperàvem que us quedéssiu allà a les portes del playoff. No sé si l'objectiu marcat a principi de temporada també era aquest, intentar-vos colar a les places de playoff per jugar a la primera federació. Bueno, nosaltres érem un equip que ja des de tercera doncs, teníem una molt bona base, és un club que treballa molt bé, és com ara dèieu, un club molt nou, però bueno, tenen partides molt clares, no fan res estrany, com han fet diversos equips, de pagar borrades en una categoria on crec que no toca encara. I nosaltres l'objectiu realment crec que no era fer play-off, crec que ningú s'imaginaria, l'únic que ens vam juntar amb un molt bon equip, amb un entrenador amb les idees molt clares. La veritat és que teníem gent en molt bon estat de forma, que ens van sortir les coses pràcticament des del principi i això doncs al final et porta aquestes dinàmiques d'estar dalt, de guanyar, de sentir-te, de dir, hòstia, ens estan sortint les coses, estem a dalt, anem a aprofitar-ho i això crec que va una mica en sintonia amb l'equip. Aquest any
no estem tinguent, diguéssim, aquesta sort que potser vam tindre l'any passat al principi, en partits que potser se'ns han escapat i l'any passat, igual que el Camp de Lleida, al final vam salvar, però jo crec que l'objectiu no és fer play-off, l'objectiu d'un club que porta un any o dos a segona ref, com aquest any, crec que no és fer play-off, però bueno, nosaltres estem molt tranquils, sabem que tenim equip per fer-ho i anirem partit a partit intentant arribar el més a dalt possible. Bueno, ja ens has dit una mica el vostre objectiu d'aquest any, però per la gent que no coneixia l'Ibiza, a què juga aquest equip? Nosaltres som un equip que sobretot té un caràcter molt ofensiu en pilota. Crec que es defineix l'equip en un molt bon tracte de pilota, d'intentar buscar les superioritats del rival, de dominar el partit, intentar ser molt agressiu sobretot quan perdem la pilota. I bueno, nosaltres basem molt en sobretot és un joc de posició. Crec que és bastant semblant a la idea que té el Lleida, que ja teníem nosaltres l'any passat, una mica doncs el que ve a ser ara mateix el futbol. Ara que no ens escolta ningú, Jaume, alguna pisteta per Pere Martí? No sé com plantegeu el partit vosaltres, si mantenir la pilota, bloc baix i a defensar l'empat, com ho veieu? Jo l'única pista que et puc donar és que intentarem marcar un gol més que el Lleida. No, home, no, tio. És la tàctica. No, nosaltres crec que... Guarda-te'l per la setmana que ve. El nostre model crec que és bastant clar, crec que tothom sap com juguem. Potser l'any passat per això va ser una mica l'equip revelació perquè no ens coneixia ningú pràcticament, hi havia molta gent que no havíem jugat a aquesta categoria i era una mica aquesta desconeixença del rival el que segurament feia que ens sorprenguéssim tant. I aquest any crec que és una mica la mateixa idea. El Raül, el míster, segueix amb nosaltres, llavors és una mica tota una continuïtat de l'any passat. Doncs mira, te l'enllaço amb l'última pregunta que fem a tots els convidats sempre. Una porra pel partit de diumenge? Nosaltres, jo diria, intentarem deixar la porteria 0 i jo diria un 0-2. Hòstia, aneu forts, tio. Ara mateix, en l'estat que estem, hem de guanyar sí o sí. Joder, clar, és que és un partit crucial per tots els equips. De necessitats de punts, Mira, estem tots... un títol, Bon títol, Això ja el vam posar la setmana passada. Bueno, clar, és que aquesta lliga, Jaume, està molt igualada. Està tan igualada que tots els sempre equips... és de necessitats. Clar. Totalment, no, crec que el grup 3 és, si no el més fort, dels més forts. És una lliga superigualada. Per exemple, veus l'Hèrcules en descens, que en principi hauria de ser un dels candidats de guanyar. Vull dir, no pots refiar-te en cap partit ni en cap moment. Doncs mira, és una lliga molt, molt complicada. Per acabar, tu que estàs des de dins, que analitzes més els rivals, qui creus, per lo que has vist, que serà el campió de lliga? Em falta per veure alguns equips, però a mi personalment l'equip que m'ha agradat més i que vam aconseguir guanyar-los va ser el València. Em va sorprendre molt el talent que tenen, la intensitat, les idees clares de joc. Crec que sí, també el seu filial és una mica més complicat perquè mai saps què pot necessitar el primer equip i potser alguns jugadors importants han de pujar cap a dalt en alguns moments concrets i això els pot fer debilitar-se una mica. Però jo apostaria pel València. Hòstia, és que, si no m'equivoco, el València la setmana passada va guanyar 0-6 al camp de l'Espanyol B. Correcte. I l'Espanyol B, que sempre és un candidat a estar allà dalt. Així que, sí. Jo també crec que anirà per aquí la cosa. Doncs no res, Jaume, donar-te les gràcies per estar aquesta nit amb nosaltres i desitjar-te moltíssima sort a partir de dilluns. Doncs moltes gràcies a vosaltres i de veritat, seguiu fent aquesta feina, la feu molt bé. Sou molt joves i s'agraeix que gent tan jove i estigui tan ficada en el futbol no professional, entre cometes, i que li seguiu donant vol a aquesta categoria. Moltes gràcies. Gràcies, Jaume. Bona nit, ens veiem diumenge. Adéu, bona nit. Jo a mi em donarà alguna cosa, Estic a punt de pillar-me. Parla tu. Mira, el Rubén, m'agrada molt com parla aquest jugador, el trobo molt assenyat. Bon tio, bon tio. El Rubén o el Jaume? Els dos. Els dos. Anem per l'11 de la cova o què? O vols primer els partits de la jornada, ara que parlem de la lliga i tal? Comentem l'11 de la cova, rapidet, vale. que al final
no varia gaire. Bueno, Sí, sí. no varia. Varia. El variem nosaltres perquè... Bueno, el varies tu. Bueno, el varia jo perquè l'he fet jo, completament. I Sí, perquè no informes de les coses. Però... vam demanar molt el canvi de sistema durant aquestes setmanes. Finalment ho va fer i crec que va donar un plus a l'equip espectacular. I crec que és una de les altres raons perquè les quals van guanyar 4-0. Bueno, Perquè David López va jugar a la seva posició, perquè Nani va estar de carriler i no defensant, i perquè Pladevall, Gaixas i Figueres eren tres centrals com unes putes roques. Això Així que, sí, Pol, si abans dèiem que amb dos centrals ja tenim els dos titulars ofegats per si algú es constipe, si ara posem els tres, sempre, encara Tio, tenim menys, pots parar de queixar-te de tot? No, tenim Òscar Rubio. Anem amb l'11 de la Cova i és que Pol és que és el mateix. Sí, però com que l'ha fet, No. com ja he dit, l'ha fet ell, no hi ha porter. No hi ha porter, me l'he Jo deixat. faig les coses bé. Les que fa. Porter, canviem a Iñaki Álvarez i posem a Ramon, no? Sí, no? Perquè ens el mateix. Perquè sí. Perquè Com sí, va dir Pere, un dia m'aixeco i No, pues, però- depèn de com m'aixequi trieu. No, però sí, jo... Toque Ramon, no? Toque Ramon. Tocaria Ramon, perquè Sí. Ramon va fer dos seguits, ara Iñaki porta dos seguits, en Correcte. teoria tocaria Ramon. Sí. Defensa de tres, com hem parlat amb Figueres, Gaixas i Pladevall, no res més a afegir. Jo crec que no fegarà aquest sistema el diumenge. No? Crec que torna al de sempre. Pues per mi seria un greu error. Canviar les coses de lo que ja està funcionant. Jo crec que el dia de l'Hercules va ser una mica un dia especial. Per què? Per què? Primer, bueno, vas a un camp històric contra un rival històric. I Va, llavors, primer, tu creus... No, però deixa'm parlar, deixa'm parlar, Tu deixa'm parlar. creus que canvia la formació perquè juguem contra No, un rival deixa'm, històric? deixa'm parlar. O sigui, estàvem sota les cordes, venies d'on venies, havies de guanyar sí o sí en un partit importantíssim com aquest, però el context per mi és diferent. L'equip surt molt reforçat d'aquesta victòria i, per tant, a casa, que és també un altre factor, jugant a casa, crec que no posarà aquest sistema. Vale, doncs vam jugar a Que casa estigui contra favor, l'Alavés i ho vam no, fer també. però crec que tornarà a posar el sistema de Pues sempre. jo no trobaria cap sentit, cap tipus de sentit que canviés la formació quan venim de guanyar 4-0 i va funcionar perfectament. també I vam no veure pots- i vam veure que els rendiments dels jugadors es van alçar moltíssim. Però l'Hèrcules el mateix és un equip també destrossat. No pots comparar... Oh, tio, L'Hèrcules està destrossat i, a més, també nosa- pot ser, i nosaltres pots què trobar, som? que no sigui I sentit nosaltres què som? canviar de porter cada setmana i ho fa. Nosaltres què som? De què veníem nosaltres? De perdre contra l'Alcira a casa, de perdre contra l'Olot. Tio, que portàvem 2 victòries en Lliga. Que nosaltres no som el Bayer Leverkusen, com No, diria no. Pere Martí. No. Però, vull dir, al final, tu dius que no trobaria sentit, però també pots no trobar sentit en canviar els porters cada setmana o cada 2 setmanes i ho fa. Per Pues jo- tant, seguim amb l'11, va. Siguem amb l'11, sí. Monter de Nani, carrilers. Sí. És impressionant Nani a la banda quan pot pujar. I Monter de lo mateix. Sí, per mi, quan estan de laterals també tenen bastanta aportació ofensiva, però de Carles és Monterde, Se nota com que moltíssim. és extrem, és com Carles com mig. Les bandes, Lateral, mig lateral i mig extrem, no? les Aquesta bandes posició. l'altre dia va estar molt bé. Tot el rato centros, tal, i la veritat és Jo la setmana passada pensava que l'Ori jugaria contra l'Hèrcules, no va ser així. Correcte, anem al mig del camp. Quadri, res a dir. I traiem a Toni Vicente, que porta 2 o 3 titularitats, si no Que m'equivoco, Loris i està- posem a Loris. Què està passant a Pere Loris? Martí ha comentat en roda de premsa que veu que l'Oris, hi ha gent que, bueno, hi ha jugadors que estan una mica per sobre d'ell, de nivell. Tu creus I que... no és igual ell mateix, A que veu altres jugadors millor que l'Oris i per això no el posa, però que està entrenant bé. Tu creus que Toni Vicente és millor que Loris? Pregunto, Això pregunto. diu el nostre entrenador. Jo, No, no, lo que me digui. dona igual. Jo te pregunto a tu. Si fa o no fa... És igual. Ara mateix, a principi de temporada té Loris. Ara mateix, si fa o no fa els dos. A mi, Toni Vicente, opinió personal, me va agradar molt l'altre dia. Toni Vicente està correcte. Mhm. No destaca mai, i a vegades però està correcte, no? A veure, anem a llegir una mica la gent pel xat abans de continuar. El Rubén diu, Loris, no crec que canvi ara a Vicente. Penso igual que Muyol. El 5-3-2 queda reforçat amb la victòria del Rico Pérez. No tendría sentit cambiarlo. El Salérmico diu, siento deciros que no nos ganasteis. Nosotros nos suicidamos hasta el Athletic Lleida. Nos hubiera metido 4. Bueno, en tot cas el Mollerusa. I el Rubén diu, Vicente l'altre dia molt bé. No fotem. Jo també. Jo coincideixo això amb tu. Toni Vicente l'altre dia també me va agradar molt. I aquí A Pol, dalt, mitja punta, com ha de ser, mitja punta, sisplau, Pere Martín, mitja punta, com l'altre dia, molt bé, xapó, David López, partidàs, en els 4 gols, participa en els 4, va fer un partidàs i de fet va guanyar el MVP
També, bueno, en aquesta posició també és Agüero. Que Agüero també ho va També fer és molt bé quan una va bona sortir. carta. Però és el que demanem, canvi de sistema, que David López i Agüero juguin pel mig i no per les bandes, que no són extrems, no sé. I al final, a dalt, ja ho comento jo ràpid, Xuli i Alfa. Alfa va fer bon partit. Xuli, per mi, Alfa! és titular indiscutible a dalt, per tant, no tocaria gaire. El partit d'Alfa tampoc t'he sentit de l'altre dia. Xuli, normalet, però Alfa, de veritat, espectacular. I jo tinc una pregunta aquí. La setmana passada no va entrar ni de mesa a la convocatòria. Altres coses que de Pere Martí no el pots trobar sentit és que a vegades no convoca Però és que Thiaguinho, tampoc li a Lemesa, pregunten. o a Danilo, o a Denis. Sí, però m'entens? Fa convocatòries que dius, hòstia, aquí falten jugadors que o són titulars o un dia són titulars i l'altre no estan convocats. Són coses que el míster pues, ens hem d'acostumar, no? Perquè és el que fa cada Però setmana. és que no, igual s'ha lesionat, però és que no li pregunten, no ho sé. Mira, ton pare diu que Agüero ha de jugar. Jo és que ara mateix no trec en David López ni de broma, tio. És No. que després de del partit de la setmana passada no trauria David López ni de conya. I mira que Agüero me va agradar també, però... Bueno, és doncs- indiscutible. Amb els partits que bueno, el Lleida va jugar, comentem els partits que estan per venir en aquesta jornada, la 14 o la 13. La que sigui, Bueno, la que La que sigui. sigui. Tenim el dissabte València Mestalla Teruel a les 5, ja en diumenge Formentera Prat a les 11, Lleida Esportiu Ibiza i les Pitiusas a les 12, Terrassa Mallorca B a les 12, Manresa Badalona a les 12, Penya Deportiva Espanyol B a les 12, Saguntino Ebro a les 12, a la 1. Bueno, a la 1, saps? El Deportiu Aragón o juga a les 11:30 o a la 1. Partides. Contra Deportivo l'Alcira, Aragón al i a Cira. les 5 per acabar aquesta jornada, o l'Ot Hércules, que esperem que bueno, l'Hércules Ojo, quin... se viene Olot, otro Hércules, partidito, els dos equips bastant tocats, tio. Sí. Anem a per les porres o què vol? Anem a per les porres d'Escobar, això és un no parar. Les tinc per aquí, les tindria que tindre Ai, per que aquí. no les tens, ai, que no les tens. Les hauria de tindre per aquí, no les tinc per Més al aquí. WhatsApp, tio. Ja les miro per mòbil. De mentres, sí, correcte. aneu-les posant vosaltres al xat i les anem llegint, Pol. Jo crec que aquesta setmana han de ser porres mínim 2-0. Mínim. A veure si hi ha algun 5-0. Bueno. El Hombre, Jordi Navarro hombre. sempre se passa una mica. Hombre, si poses 5-0 quan perdem contra l'Alcira, Vinga, comento. El Xus que quasi 1-0, la clave. el Carra 3-1, el Carbó 3-1, el Juan el 2-1, jo 1-0, tu 2-0 i el Jordi Navarro 3-0. I al xat què diuen? El Rubén diu 3-0, el Manel diu 3-0 i de moment La no gent molt tenim- animada, però és el que has dit tu, Il·lusió, com se diu el títol? Controlada. controlada. 0-4 contra l'Hèrcules, i ara serem aquí 3-0, 3-0, 3-0, anirem repartint gols, saps? Anirem... Sí. A veure, Tampoc serà així, crec jo, calma, perquè 0-0, veus? és el que he comentat abans que tenia eco, no sé si s'haurà escoltat. No vull desmereixer la victòria, però bueno, van expulsar a un al minut 12. Bé, El primer gol que crec que és el que marca el partit és el menys un de la barrera. És que Però generalment es diu 3-0 perquè això ho he explicat, que no, però em va trastocar. El dia del partit al camp d'esports contra l'Alcira, crec que va ser, vaig arribar una mica just de temps i em vaig trobar l'Edgar agafant una cosa al pàrquing. Ens vam saludar tal i li vaig dir, avui guanyem, no? I fa, no sé. No sé. I aquell dia no vam guanyar. home, tio, qui pensava? Però- que... Però vull dir, em va quedar a dir, joder, no jodas, tio. Entro ja dient que no guanyarem. Demà sí. Demà sí. Demà no. Perdó, diumenge és el dia. Diumenge és el dia. I Pol, ara és el dia, ara és el moment d'anar a la tertúlia, Pol, perquè Perquè, tenim... convidat de luxe, Avui els dos s'estrenen. 2 estrenes, sí. Aquesta temporada fem estrenos, Molts estrenos. Sí? Sí, més que l'any passat, sí. Vinga, fot-li. Però si l'any passat era el primer, eren tots nous. No, però dic que al final... És que, tio, és que... No, però dic que al final vam repetir més. Tio. Així. És que... Vinga, fot-li, va. Anem amb la tertúlia, Pol, perquè aquesta setmana han hagut temes molt calents. Entre autocar de l'afició. Sí. Bus de l'afició. Sí. Roda de premsa Sí, de Javaloyes. No l'he escoltat. No, en sèrio, és que ara em veus aquí com si no fos res, però t'ho juro que és que entre entrenos, partits, que vaig jugar entre setmana i de setmana exàmens, t'ho juro, no vaig poder fer res. Vale, tio, jo No també, res, jo també, i lo primer és lo primer. Ja t'ho resumiré després amb una paraula, és molt Vinga, fàcil. va. Roda de premsa Pere Martí, la d'Alacant, que també és bastant xocant, i la d'avui, que també tenim un parell de titulars. I, Pol, òbviament, comentarem l'actualitat esportiva del nostre equip. Així, Pol, sense més dilació. Anem amb... anem a presentar els nostres tertulians. Ells són el Francesc. Què tal, Francesc? Molt bona nit. Bona nit. Bona nit, com esteu?
Bé, t'hem fet esperar, eh? Aquesta setmana espectacular, Francesc. No, hem de dir que l'hem fet esperar perquè porta aquí des de les 10:45. Des que hem començat el programa porta aquí esperant, així que, bueno, ho sentim per l'espera. No, però així veig tot el programa a primera fila. Perfecte. També, sí. I també amb nosaltres tenim el Sergi. Bona Què nit. tal? Bona nit, Sergi. Molt bona nit, nois. Moltes gràcies per convidar-me. A tu per estar aquí amb nosaltres. Suposo que content, no, aquesta setmana? Molt content i acabo de sortir ara del Barris Nord i encara més content. Hòstia, O sigui com ha quedat? molt bé. Espera. Pues hem guanyat de 4, però a la primera pròrroga. O sigui, hem anat a la pròrroga i... Tio, però Bueno, sí, que ha anat- però hem patit ha anat avui. molt just, no? Hem mirat i Molt a l'últim justet. quart anaven de perdent encara, de 2 o alguna cosa Molt així. justet. Sí. No, el Michael Carrera avui no tenia el dia, però menys mal que els demés sí que el tenien, perquè si no, patíem. Sí. I ambientats, Però no? bueno, He molt bé, vist molt bé. algun vídeo? Ambientazo, espectacular. O sigui, s'ha convertit en un infern, el Barris Nord. Ojalà tinguéssim la meitat del Barris Nord allà al camp d'esports, el diumenge. Ojalà. Ojalà. Sí. Bueno, a veure si ara que comencem a fer gols, guanyem algun partit, la gent es va animar al camp, perquè el club, sempre ho comentem, però és que, tio, no podem fer més. 2x1, te regalen entrades, van a la plaça Sant Joan, sol falta que guanyem algun partidet i pues, que l'afició s'animi i ja està. És igual que si guanyem, Doncs sí. seran els mateixos. Tu Tio, digues. no diguis això, tio, no diguis això. Vinga, va, parlem una mica de futbol i és que no podem deixar de comentar lo de la setmana passada. Fem un breu tastet. Francesc, no sé si creus que el que va passar la setmana passada a Alacant va ser flor d'un dia o que de veritat reflecteix tot el treball que s'ha estat fent. Bueno, jo us he estat escoltant atentament, us veig molt optimistes, sobretot a tu, que te veig molt embalat. Jo, sincerament, no sóc tan optimista, perquè veient la trajectòria de la temporada, veient la plantilla que tenim, veient la dinàmica i tal, bueno, no sé, tant de bo sigui un punt d'inflexió lo de l'altre dia, però sabem Pol, que l'Hèrcules em fa està... gràcia A mi, Francesc, jo em passa cada setmana em passa el mateix Sí. i jo ho admeteixo. Jo, quan guanyem un partit, vinc aquí, diem que serem primers, Sí, que, no, que, però tens com un doble discurs, perquè el títol aquesta setmana l'has decidit tu. Tio. Il·lusió controlada. Il·lusió controlada a la presentació. Hem guanyat, sí, però calma, no sé què. I ara estàs eufòric. A veure, què he dit que no A veure, sigui? què quedem? Què he dit? O il·lusió controlada o il·lusió descontrolada. Què he dit que no sigui? Què he dit que no sigui? No, està bé que està Il·lusió descontrolada, sempre. Sempre. Ja està. Sempre. Il·lusió descontrolada. Per patir, ja en tindrem temps de patir. Oh, ja n'hem tingut de temps. I més que en tindrem. I més que tindrem. Sí. Parlem una mica de lo que crec que he comentat jo abans que ens va fer guanyar una de les coses la setmana passada i va ser el sistema de joc. Ho comentàvem ara fa uns minuts, la 5-3-2 era, no? Sí. 4-4-2, 5-3-2, si continuaríeu apostant per aquest sistema de joc que va fer Pere Martí la setmana passada. Sergi, tu què en penses? Jo penso que s'hauria d'apostar per aquest sistema de joc, tot i que a veure, van expulsar un jugador dels seus als 10 minuts. Vull dir, això jo crec que és molt important de cara a marcar 4 gols. Vull dir, s'ha de tenir una mica de cap per dir, bueno, sí, el sistema va canviar, el sistema va millorar el joc, però, ojo, que li van expulsar un jugador. Vull dir que amb un jugador menys tot el partit costa més. I amb la situació que estaven se van esfondrar, jo crec. És que ho vaig llegir a Twitter. L'Hèrcules és el Lleida d'Alacant, tio. No sé quants anys porten en la merda, també. A la mitja part van intentar fer una invasió d'aquelles al palco perquè va estar la policia, que si no... O sigui, és la mateixa situació que nosaltres estem l'any passat. Però fotent-nos 4. Imagina't. Sí. Jo, a veure, jo veig el Lleida i l'Hèrcules bastant similars. Els veig molt similars a nivell de joc. El que passa que jo m'hi fixo amb el Lleida i penso que, clar, no som l'equip més intel·ligent, no som l'equip més tècnic, no som l'equip... Però, clar, jo crec que Pere Martí hauria d'haver apostat per un equip més físic del Lleida. I estem fluixots. Estem a mitja temporada i estem fluixots. Vull dir, tot sigui dit que ho ha fet molt bé aquest últim partit. Ojalà continuï, però ens falta una mica, ens falta una mica de físic. Estic d'acord amb tu, però quines peces creus, quines posicions són les que veus que falten, que fallen? Jo, el mig del camp. Jo, per mi, la defensa ho fa molt bé. Semblem la selecció espanyola jugant al darrere, tocant-la i tal, ho fa molt bé.
la delantera no li arriben les pilotes, a la delantera no li arriben les pilotes, i si li arriben per dalt, ho sento, però Xuli té la mateixa estatura que jo, o sigui, és baixet, i el mig del camp, Quadri és... Sí, Quadri és un jugadoràs, és molt intens, però no és un Ronaldo. Vull dir, és molt intens i dona molta vida al mig del camp, però ens falta algú al mig del camp que la toqui una mica, que la faci moure la pilota una mica. Una mica, Toni Vicente, no demano... Bueno, Sí, aquest perfil, a però veure si... alguna mica millor, potser. Home, Sí. no sé, Francesc, si estaràs amb mi, però Toni Vicente la setmana passada ho va fer bé. No sé si vas poder veure el partit. Sí, a mi Toni Vicente, la veritat, jo el veig un jugador molt justet per la categoria. Sí que estem a quarta categoria, que el nivell és Però just és que l'Oris també amb Vicente, jo el veig molt just per aquesta categoria. Almenys el que ha demostrat fins ara. Tant de bo ara també agafi embranzida, però fins ara no ha demostrat que sigui un jugador que aporti massa coses al mig del camp. I completament d'acord amb el Sergi, el mig del camp flaqueja i la davantera també, perquè els nostres registres golejadors que són Ara, amb aquest partit de l'Hèrcules ho hem solucionat una mica, sembla, però no. Igualment. Sí, però bueno, Ara portàvem 5 Però gols, era l'Hèrcules. Sí. Crec que hem de tocar de peus a terra, recordar-nos de que fa 2 setmanes... No tornem a la No, última tio, controlada? en sèrio. Ara tornem, vale. Fa 2 setmanes vam perdre contra l'Alcira, estàvem fent el mocador, jo era el primer que estava cantant ja, perquè va sortir a la sala de premsa Ara queda't, a dir 4 dichos, i mira, això que comentar. Ara t'ha tot el seu nom, va, ensenya-ho. Ensenya-ho. Que m'apunto jo. Mira, la setmana passada va dir, després de guanyar Alacant, estic parlant ara, això, vale? Va dir, ha estat una setmana molt dura. La meva intenció és fer veure a la gent la realitat que vivim, perquè recordem que se li va qüestionar després de la com, no? No vull dir la paraula en potència, però la dic perquè no sé quina dir, saps? I després també va dir estic encara ha estat una setmana molt dura i me n'alegro molt pels jugadors, perquè una setmana molt dura us va dir el tema d'anar al Guaire, que no havíem de gimnàs després allí amb cotxes particulars. Vol fer, o sigui, no sé si va insinuar, no?, que com ens posem unes expectatives que no hauríem de tenir. Al final, respecte a l'Uruguai, bona notícia és que Lleida, després de 5 mesos, ha tornat a entrenar a la nit, l'equip encara està en procés de recuperació, però bueno, té bona pinta, que es posarà bé, per tant, molt bona notícia, perquè és molt còmode. No al Guaire és una putada, però bueno, i almenys, encara gràcies al Guaire, que hem tingut el seu camp per entrenar. Perquè si no, haguéssim entrenat a Ardeny, potser. Sí. Sergi, tu estàs d'acord amb el que diu Pere Martí? De que marquem... A veure, jo no soc pro Pere Martí, ja t'ho dic ara. Jo tampoc. Jo penso que Pere Martí és un bon entrenador per un juvenil de Lleida, però per un equip que vol pujar de categoria o que es vol mantenir a la segona ref, trobo que o li falta experiència o almenys ha tingut tot l'estiu per ficar a tono als jugadors i ja et dic, l'únic que està a tono i que està com una moto és el Quadri. Els demés, bueno, a Xuli li han d'ensenyar que és un fora de joc. Sí, Quadri venia lliure, venia de, vamos... Em sembla que l'any passat està jugant a segona catalana. Bueno, i va ser Quadri el que li va dir al Pere Martí de que... Sí. Francesc, No. ets pro Pere Martí? No. Segurament sí, és un bon entrenador formatiu, però no és el que necessitem nosaltres en una categoria com aquesta. Necessitem un entrenador pràctic que vagi a treure els partits perquè sabem que molts seran de 1-0 o de 0-0 de 0-1. I intentar jugar a futbol està bé i formar joves està bé i ho hem de fer, però aquí el que es tracta ara és de sortir del pou on estem el més aviat possible. Jo no hi confio, la veritat. Jo, mira, tema expectatives que bueno, com és el que ha donat a entendre el Pere, jo per què me marco aquestes expectatives? Pues perquè fan una roda de premsa a l'estiu i diuen que quedarem primers, que no sé què, que no sé quantos. I, hòstia, si a mi me diuen a l'estiu això, doncs, òbviament, jo demanaré resultats i demanaré que el Lleida hagi d'estar, com a mínim,
al playoff, tio. Mira. El Rubén... Jo no puc demanar això, Jo discrepo una mica amb tu perquè és que, clar, venim de la merda. Venim de però sortir jo ho demano de... perquè m'ho diuen. No, ja, però, clar, què t'han de dir? Nois, feu-vos socis que aquest any patirem. No t'ho diran, però, bueno, jo trobo que als despatxos s'ha fet molt bona feina i es continua fent molt bona feina. Totalment. I Pere Martí va ser una manera de sortir d'allà, però, bueno, ara jo crec que ja és hora de buscar un entrenador sèrio que no et digui que som el Conor de la... Op. No sé si se'ns ha penjat o som nosaltres. Francesc, estàs aquí? Sí, jo encara aguanto. Sí. Sí, farem hòsties cap i de físic i d'entrenar-los a tope. Bueno, aprofito a comentar Se m'ha perdut. aquest comentari del Rubén, però en 12 partits ja teniu clar que Martí és un entrenador per jugadors joves i no per Ei, sèniors. Nilsson, Al final, futbol és futbol, siguen en canalla o adults. A veure, jo crec que Pere Martí ve d'entrenar al Villarreal C, que sempre ha entrenat a filials, a futbol base, i clar, vindre a fer el pas del Villarreal C al Lleida Esportiu, primer equip, crec que hi ha una diferència. Vull comentar la notícia, Pol, si et sembla aquesta, sí? Jo ho deixaria per després. Jo tancaria Sí? ara el tema futbolístic i comentem també una mica perquè ara ho hem comentat lo de Jabaloyes, Pereira, el bon treball que estan fent, perquè això sí, gràcies a ells tenim futbol. Dona una mica de dir aquesta frase per tots els comentaris i tal, però jo ho dic, tio, perquè sense ells ens estarien impugnant cada partit. No podríem entrar al camp. De fet, perquè és un miracle que no ens impugnin cada partit, perquè abans era impensable que no ens impugnessin ja. Jabaloyes va fer una roda de premsa amb... Les ulleres... Al principi de la roda de premsa, les ulleres les traus i les És l'únic que has vist, no? Sí. Perfecte. Jabaloyes va fer una roda de premsa aquesta setmana per valorar els primers 300 dies que porten al capdavant del Lleida Esportiu. 300 dies, Pol, i han fet de tot. I, bueno, bàsicament, aquesta roda de premsa no van dir res. El que van fer és explicar, posar fotos i tal, de tot el que havien fet. Home, de premsa després d'un 0-4, també. I ja està. I, per cert, tenia una captura, però no la trobaré. S'han gastat molta pasta en reformar els vestidors, en fer un gimnàs, en la gespa de l'ànex, en tuberies que estaven fallant, en tot, tio. Han posat baranes, han anat ells, persona per persona, anant serigrafiant cada seient del camp d'esports, perquè no estava fet. Així que, és que, tio... És el que dèiem, no se pot demanar gaire més al club, aquí ha de respondre la gent. I una altra notícia que va comentar l'advocat del club, que també va sortir a parlar, és que ja estan pagant a la Seguretat Social, vale? Del deute que hi havia amb els teus amics els Esteves, i també, dintre de poc, diuen que s'arribarà a un acord per fraccionar el deute amb Hisenda. I avui o ahir, van penjar un acord amb una altra empresa de publicitat al camp d'esports, que això vol dir que la gent confia en el projecte, que és molt important. Tu, Sergi, confies en el projecte? Sí, no, tio? Jo sí, jo confio. Bueno, a mi m'ha il·lusionat molt el projecte que han fet el Jabaloyes i el Pereira, m'ha il·lusionat molt. Però, bueno, esportivament ens falta. Però, bueno, el que és els despatxos, ja et dic, hòstia, tot el que han fet i tot el que proposen i tot el que milloren, hòstia, una patada al cul als Esteves els hi haurien d'haver donat abans. Perquè, només amb el que han fet aquests 300 dies ja han fet bàsicament més que els altres amb 10 anys. Però molt bé. I les crítiques, Francesc, que alguna gent està fent, creus que s'han de fer o no? S'ha de tenir esperit crític, però jo sí que estic notant, sobretot amb certa premsa, unes crítiques que jo no les veia amb els anteriors propietaris. Potser vaig tenir mala sort i no les vaig enganxar, però no les veia. En canvi, aquí aquesta gent no porta ni un any. Tenen un nivell d'exigència que jo no l'havia vist fins ara. Jo, en canvi, jo sí soc pro Pereira total. Vull dir, a part de que, com bé dius tu, tenim futbol gràcies a ells, se'ls ha de deixar treballar. Sí que és una pena, potser, que no s'hagi aprofitat més l'embranzida de final de temporada passada, però, bueno, també sabem que vivim a Lleida i que aquí, tenim la massa social que tenim i que això me sembla que té difícil solució. Però sí, jo soc pro Pereira total. Jo vull confiar en el projecte i m'estan donant raons per a confiar, però també penso en altra banda. Sempre penso, alguna part dolenta és que al final, ja ho he de propi Pereira,
Aquí hem vingut per també tindre benefici, això és també al final un negoci. Què vols? Sempre hi ha algun lloc fosc que penso Pues normal, algo tio. faran És futbol. perquè treguin diners amb el club, que ara mateix no crec que ho puguin estar fent. Home, si no, perquè ve un tio Sí, gallego que sí, viu a totalment, Suïssa, per què? totalment. Per què? Ja està. Això ho vull confiar i m'estan donant raons per confiar. A mi, mira, mentre d'una manera tot sigui legal i marquem gols, m'és igual el que facin, tio. Bé, Sí. Jo estic d'acord amb vosaltres, la Vull dir, notícia... també la... Perdona, Dis. Ai, s'ha tallat ara. Esperem... feta és el per què. Oyes aquí a... Se t'ha tallat, Sergi. No. Torna a repetir, sisplau. Un moment, és que No passa res, tranquil. me falla, que vaig amb el mòbil i me falla una mica. Un moment. Tranquil. Tira, t'escoltem. Ara ja no. Tira amb la pregunta. Aprofito a explicar una mica la notícia que va fer publicar Blues Nord, que no també la sabrem, però ho poso en context. El seu comunicat al Twitter era: després de més de 4 anys ja amb els esdeveniments ocorreguts, la Blues Nord cessa en l'organització dels desplaçaments per seguir l'equip. Agraïm a tots els que ens heu acompanyat durant tots aquests anys. Ens veiem al temple, bàsicament. La Blues Nord, ja ens va dir el Xus la setmana passada, el president del Blues Nord, que estaven decidint si seguir fent-ho o no, perquè ningú jugador, ningú del club s'havia posat en contacte per parlar amb ells, ja que el partit que a casa contra l'Alcira, ningú jugador va vindre a saludar, hi ha molts nens que esperen, tot això, llavors estaven mirant si decidien de no fer-ho mai més el viatge. Finalment ho han comunicat que deixen de fer aquest bus de l'afició, que tant i tant hem apreciat i tant... Abans de tot, abans de comentar-ho i tot, agrair i donar l'enhorabona a tota la penya Blues Nord que ha organitzat això durant 4 anys, encara que l'equip estigués en la merda, que perdés, s'anaven, se cascaven un munt de quilòmetres cada 2 setmanes, gastant-se també la seva pasta i el temps i sobretot l'esforç que comporta. És una notícia, almenys jo crec que per l'afició dura. Els jugadors espero que també els hagi afectat una mica, perquè és com un escarment. Llavors, a partir d'aquí hi ha gent que pot entendre i hi ha gent que no. El que és un fet és que el Lleida, a no ser que aquí herois com el Ruben va fer a Alacant, en principi no tindrà afició o no. No hi haurà aquest bus per als desplaçaments a la Lliga. El que nosaltres us preguntem ara és la pregunta que van fer al nostre Twitter, la pregunta de la setmana, 180 vots en total. La pregunta és: creieu que el club hauria d'organitzar el bus de l'afició pels desplaçaments, ara que la penya Blues no es farà càrrec? Doncs ha guanyat amb un 51%, sí, és feina del club, 37%, 50% club i 50% afició i 12% no és cosa de l'afició. Sergi, volies dir alguna cosa? No, jo dic que jo vaig votar amb aquesta pregunta, jo vaig votar el 50-50, vaig votar el mig i mig, perquè entenc que el club està passant per una situació econòmica fotuda i, clar, fer-se càrrec del 100% de l'autobús pot ser una mica més... Tema d'organitzar, en plan... Sí, organitzar l'hauria d'organitzar el club. L'hauria d'organitzar el club. Però, clar, jo tampoc els demanaré al club que ho facin perquè jo seré dels que no hi aniré. Majoritàriament no hi aniré per feina, perquè tinc família, perquè la dona em fotrà fora de casa si no, i no hi podré anar. Però ho hauria d'organitzar el club, això. Tu, Francesc, vas votar? Jo vaig votar també mitat. Jo crec que el club ha de col·laborar, però que també l'afició se pot mobilitzar i donar un cop de mà al club amb aquestes coses. Si ho fa el club directament millor, però si l'afició col·labora, perfecte. No he seguit molt el tema del blues, no sé exactament el motiu, a part del desencontre del dia de l'Alzira. No ho han comentat per sobre, per circumstàncies que han passat en els últims partits entre els jugadors i l'afició. Jo, a veure, jo personalment, o sigui, anava a dir una cosa, tio. Que se t'ha oblidat. Sí, tio. Bueno, jo volia comentar que... Sí, Sergi. Jo l'únic que volia dir és que si sense afició i anant el Ruben i la Irene, em sembla que es diuen, guanyem 4-0 cada partit fora de casa, escolta, s'ha acabat el autobús, S'ha acabat. Que vagin només el Ruben i la Irene i s'ha acabat la història, Cada partit, Cada partit. No.
Els hi paguem entre tots el viatge amb ells i que hi vagin ells sols, però que guanyin cada partit de 4. Lo de sobre l'enquesta, a veure, jo crec que vaig votar 50-50, però hi ha exemples, per exemple, Això t'ho vull dir. Sabadell. de Sabadell, va organitzar un bus a Cornellà, potser era? A cada partit organitzen busos i ho fa És a el dir, club. el club crec que ha de ser el que prengui la iniciativa i a partir d'allí l'afició Però s'apunti, però vols dir que és el club. hi ha suficient... Però també t'entenc, amb tot el que tenen, que estan solucionant 1.000 problemes, ara potser no estan per organitzar un bus a cada desplaçament. Que seria una cosa lògica i que aniria bé? Sí, però que entenc que potser ara no estiguin per això. Mira, no vull dir en el mal sentit i no, en plan, ho dic 100% des del respecte i no vull tirar res de merda. Sol dic, tio, hi ha un munt de penyes del Lleida. Però moltes. Sí. És un sentiment, està la Molo, està el Rudes, està la Blues, està l'Associació Amics del Lleida, no? No sé. Ells mateixos podrien organitzar per muntar busos i tal, però bueno, fins ara només ho feia la Blues. Clar. No sé quins són els motius, no ho sé. Bueno, doncs parlem una mica del partit de diumenge ja per acabar, o que no estaria malament. No Sí, estaria no malament. estaria malament que al final es fer prèvia. Bueno, bàsicament, com espereu aquest partit, Francesc, tu mateix? M'agradaria ser optimista, però és que jo no... Jo també. Ja diuen alguns savis que el futbol és estat d'ànim, no? I segurament tenen raó. I ara pues, venim d'un 0-4. Però no sé, jo si guanyem 1-0 ja, vamos, ja festa, perquè... A mi també, guanyem. Sí. I gràcies, perquè veient el que tenim, no sé. Bé, però la veritat també és que els dos estem en una situació molt similar, molt semblant. Que necessitem guanyar 3 punts com sigui. 3 punts com sigui, per allunyar-nos d'aquesta zona, tio. Sí, però juguem al camp d'esports. El problema no és la necessitat, el problema és tenir membres per guanyar els partits. I és que, a part de la porteria i la defensa, és que no els tenim, i a la banqueta tampoc. Sergi, has dit juguem al camp d'esports. Això que és un avantatge o una desventatge? Perquè últimament... És que l'any passat va passar el mateix. Bueno, no, ara... jo penso que guanyarem. Jo penso que guanyarem i no sé si còmodament, però que guanyarem. Que guanyarem. S'ha de tenir fe amb l'equip. Venim amb la moral entrempada i ara és el moment de fotre-li al Petit Ussà per on més li fa mal. Ho sento pel capità, que ha parlat abans, però li hem de fotre. T'he de reconèixer que vaig estar buscant, a veure si m'ha sacat alguna estadística de quan jugàvem a les 12 del matí. Vaig veure partits. Per veure si jugar a les 12 del matí implicava guanyar. Per veure si aquí pots una estadística guapa. Al final... Jo, mira, te diré... No hi ha aconseguit res. Te diré que no, que jo t'ho dono l'estadística, perquè sempre me passa el mateix. Sempre que juguem a les 12 del matí dic avui guanyem i tinc el dia tot d'alegria. Sempre me passa el mateix. Perdem i estic el dia tot el dia al llit, tio, plorant. Així que jo recordi, la setmana passada i igual algun dia l'any passat, però la majoria de partits que juguem a les 12 estic cabrejat durant el dia, així que no. Teruel, Deportiu Aragón... Bueno, és que... és igual. L'Ibiza no ha guanyat cap partit fora de casa, L'Ibiza no ha guanyat cap partit fora de casa. Com vingui al camp d'esports i els guanyi... És que Vascolina torna. És que me sembla que l'Alcira tampoc, i me sembla que l'Olot tampoc, que quan va vindre aquí... Però és que nosaltres n'hem guanyat un a casa, un de 6. Per això, hem de trencar la mala ratxa. No sé. Una pregunta ja per acabar. Delantera, us l'he de fer 100%. Veient el rendiment de la setmana passada de Don Alfa Bagayoko, el faríeu jugar aquesta setmana, Francesc? Sí. Sergi, sí, Francesc? Sí, és que no hi ha ningú més. És que si no, qui juga? De Mesa? De Mesa? Caguinho? Sergi, dis el que penses de Mesa. Espera. No. Espera de Mesa. De Mesa, ets molt bon tio, Ets de Lleida, ets un crac, però potser no és la categoria que toca jugar. Potser hauries de buscar un altre equip, un Atlètic Segre, un Atlètic Lleida, una cosa així, i aquí jugaries fijo, segur, Però al Lleida esportiu ja no. Ja no. I si pot marcar, millor. Bueno. No puc ni parlar. Està Danilo, no? Tiaguinho? Tio, que te'l deixa. Tiaguinho.
l'has deixat? Per cert, avui ens han passat una informació per Instagram espectacular, una història que ha compartit un DJ ahir de la nit amb diversos jugadors del Lleida. Ah. Jo no estic en contra d'això, tio, que s'ho passin bé, és dijous. No, però a més... Escolta, que no estem a primera, eh? positius, No estem a primera. Si estiguéssim a primera els hi fotem la bulla que faci falta. No, i si estem a sigués segona dissabte res. també, però parla dijous. Ha guanyat. que Sí, sortim. Ha guanyat 0-4, tio, endavant. Foteu-li Claro, una no. mica pala i Si disfruteu. estiguem jugant, però un dijous... Sí, el que vulguis. Queden Ja mal m'agradaria a fotos mi just per sortir de festa descansar. amb Taquiño. Ja m'agradaria a mi. Hombre, Oh! mira, M'ho passaria bé. Sí, sí. Què? Algun tema que us hagi quedat en el limbo, com diria el Xus, ja per acabar? O què? Una cosa, vosaltres que esteu al dia, què passa amb Tiaguinho? Sabeu no res. quin és el problema? Si és que hi ha algun problema o... Jo crec que el que passa és que Pere Martí no el veu. Jo crec que és això, perquè Pereira ha comentat que el veu jugar, en plan, que li agradaria que jugués. Vicente Jabalois ha comentat que el veu com un crack. La directiva vol que jugui, Pere Martí no el veu com que jugui. Jo crec que és Ha això. jugat un partit o dos i el desconvoca o no juga. Entrena, així que lesió no és. Jo crec que sempre ve amb positiu d'alcohol als entrenos. No et passis, no De et festa. passis. No crec. Bueno, Doncs que anem tancant ja o què? tanquem. Doncs vinga, va. Repassem les porres. El Xus. Passa que és molt dolent, Francesc, que et diu el Xus pel xat. Pues podria ser. Doncs vinga, va, tanquem amb les porres ja, les vostres porres, ens ho heu deixat caure, però s'ha de repassar això. Francesc, la teva porra per diumenge? Bueno, amb el cor, 1-0, amb el cor. Amb el cap, te'n diria una altra. Paliza històrica. Il·lusió no, decepció descontrolada, tindria que haver estat el títol si el Francesc portés el programa, tio. I Sergi, la teva porra? 5-0 o 6? 6-2. Jo, des de 6-2. que faig porres del Lleida, amb el blues i tal, jo sempre fico el 6-2 a favor del Lleida. Anem a algun caurà. regalet? Ja està. El Jordi Tonto la setmana passada quasi l'encerta, Va fer 0-5. Sí, sí. A lo Home, tonto. al final de tant vacilar, algun dia li... Ja, algun I dia l'Albert li- Carbó l'únic dia que no fa això... Algun No, dia no, li- sí, sí. El Algú dia Jaume, d'entrar. el Jaume, jugador de l'Ibiza, ha dit 0-2. 0-2. Jo crec que s'ha No, equivocat i ha dit 2-0. Sí. Bueno, Eh, Doncs res, Sergi, Francesc, donar-vos les gràcies per estar avui amb nosaltres. Ha sigut una tertúlia. Jo, sincerament, m'ho he passat molt bé. I ja sabeu que quan vulgueu teniu les portes obertes de la cova, tant de Pols Nord com del podcast, per dir la vostra. Bàsicament perquè mai les tanquem. I per vosaltres, moltes gràcies a vosaltres, nois. Molt bé. Un plaer. Gràcies a vosaltres i bona feina, nois. Feu molt bona feina. gràcies. Bona nit. Bona nit. Bona nit. M'he volgut fer un xiste i no m'ha sortit bé. Bueno, És que, tio... no passa res. No passa res. Aquesta setmana ha sigut d'exàmens, no, Pol? Almenys. Sí. Com t'han anat, tio? Bé. Bueno, és que si no em van bé ja puc despedir del porno. Així que m'han d'anar bé. Tu no... Sin declaraciones, ¿no? Mon pare està mirant, me callo, saps? Vale. Mon pare està mirant. Millor. Sí. Vale, no res, tanquem per aquí. Aquesta setmana, Pol, s'ha de dir, no hem tingut banqueta, Però no per nosaltres. ni per l'Albert Carbó. No, bueno. La setmana que ve segurament la tindrem. On us informarem? Doncs a les nostres xarxes socials, tant a Twitter com a Instagram, @covalleida. Avui no puc no Si vols ho despedir, dic tio. jo ja, així avancem. I també recordeu, Pol, que podeu escoltar el podcast d'aquesta setmana, un podcast espectacular, amb el pobre Fer també de També l'Hèrcules. el de Cobàsquet. I on es pot escoltar? A Spotify, arreu, ebooks, a tot que te fa arreu. pal anar a buscar, no passa res, poses covalleida.com i allí pots trobar tots els nostres continguts. Pots trobar hasta tots els caretos allí estan. Imagina't si hi ha coses. I dintre de Pol, dintre de Pol, Dintre de poc, ho voldries dir? dintre de poc. Dintre de poc, Pol, Arranca, tindrem arranca, novetats arranca. a la web i moltes cartes que ja estem escrivint. Despedeix. Sí, entre cartes i cartes, tiro porque me toca i a veure si pot dir la frase final. Gràcies a tots per... No, la mano. Gràcies a tots per escoltar-nos aquesta nit, per veure'ns en diferit al nostre YouTube. Callo ja, perquè si no, no podrà acabar. Ens veiem la setmana que ve, divendres que ve, aquí a les 10:45, al canal de Twitch de la Cova, on sempre fa bo. I recordeu que som i serem... I a la cova us esperem.
continguts de la Cova ja els tens disponibles a la nostra pàgina web www.covalleida.com. La prèvia de cada jornada de Lliga la trobaràs a Pols Nord, el programa més interactiu del Lleida Esportiu. Si el que t'agrada són les entrevistes diferents, no et perdis La Banqueta. Ets més de taverna i amics? A la Cova Podcast, cada setmana sobreaccionem al partit del Lleida Esportiu. La Cova, la plataforma d'entreteniment i continguts dels que som de Lleida i del Lleida.